Sí, perquè un arbre, tot el que li dones, tot ho agraeix. Exacte. Home, l'ha de cuidar i l'ha de mimar un poc, perquè és com una dona, un arbre, l'ha de mimar. Exacte. I com és que són tan ximples? Perquè les primeres que van dur, i aquestes són de les primeres, els van dur molt petites. I clar, estan avesades i això, són molt ximples. Els heu mimades, eh? Sí, ja estan vaciades. Pues aquí, enfrente, darrere aquest pinar, ja hi ha la mà. I amb aquest temporalà són les ones, pega les roques, es quitxa i tota l'aigua cau. Tot esto es agua del mar, de las olas. Espectacular. Això no t'ho he fet jo, eh? Jo també t'estim. Bé, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Avui he quedat per el poble. He vingut a veure en Sebastià molt bé, que m'ho mostrarà un arbre que té un nom molt curiós. Heu sentit parlar mai de la moringa? I del si venim un jo, ara la coneixerem. Fins ara. Bon dia, Sebastià. Ep, Toni. Ara ven com a veure. Pepe, passa per aquí, que hi ha un buit. Per aquí puc passar, veig. Què diuen? Sebastià, com anem? Va bé, Toni, com estàs? Però no molt bé, home. Un bon noi, som a la pobla. Sí, però bé, no bé, bé. Mem, que veig que fas feina en aquests arbres. Aquests arbres, què són? Bueno, això són moreres. Moreres d'aquestes que fan ombra. No fan fruit, aquestes. Són bordes? Són bordes, sí. I en té molta així mateix, et tropa. Hombre, aquí hi ha unes 400 moreres. I ara la feina... Això sabem bastant, això. Sabem bastant perquè resulta que han dut molta de la península. I jo vaig pensar, per què? No han dut de la península, si nosaltres en podem fer aquí. Sí, ho tenim aquí. A més, hi ha un transport i... Sí, veig que heu de secar bastant i queden en el tronc, només. Per quin motiu és això? Sí, bueno, aquestes moreres tenen un tronc més o menys boja. El que passa és que a la gent li agrada més el tronc més gruixat. Més gruixat. Doncs què feim? Tenim la branca i aquí tenc una medida, que és la canya. I els detallem més o menys totes a la mateixa medida. I quan se saben recula, fan més feina a l'arrel. I, claro, ha d'empenyar fort perquè torna a treure branca. I el tronc? I el tronc torna a gruixar. Sol tornar més gruixat, sí. Tu saps per què solen comprar aquests arbres, o no? Bueno, tu ets de la pobla. Saps, sí. Saps com funcionava això? Bueno, aquí darrere n'hi havia una de morera sempre. I és perquè això fa una ombrada. Fa molta d'ombra. No entra el sol. Ha de veure una figuera, ha de veure una morera. Per berenar, la morera millor per posar el cotxe, perquè ja no hi ha cap figa ni te queda res barret. Exacte, és neta. Perquè això no fan fruit, aquestes moreres. I si berenes, tampoc les mores t'acaben dins el pare. Exactament. És una cosa que... Ben, Sebastià, m'has dit una cosa molt bona, que el camp és molt gratificant. Per joves. Sí, perquè un arbre, tot el que li dones, tot ho agraeix. I un home, perquè clar, si tu fas feina, això és com un empresari, si tu fas feina i no te pega dos copets damunt l'escona, va fet bé, no estàs desmotivat. I un arbre li dones, i un home, quan l'arbre veu que va avant i tira, te sents un poc realitzat, encara que sigui que l'arbre que ho fa. Vull dir... O sigui, te dones la gratificació sense demanar res a compte. Sense res a compte. Home, l'has de cuidar i l'has de mimar un poc, perquè és com una dona, un arbre, l'has de mimar. Exacte. I, a més d'aquests arbres, tu tens altres classes d'arbres aquí, bastants, o no? Sí, bueno, jo he fet figueres un guany, he fet tenc-en-hogués,
I, bueno, ja que ets aquí, aquí tenc oliveres grosses per encociolar, si vol que anem. Enroquarem un parell, però i t'explicaré un poc com va això. I farem un poc més de perquè dins un cocial, tot és un cocial, però aquí hi ha una labor darrere. Veus? Estirà bé que mos ho expliquis, i així, man, si n'aprenem no per copiar-te, sinó per saber com... No ha ningú ensenyat, jo no l'he pres, he vist altres puestos també jo. I ja anirem a veure i... Anem cap allà, són allà, les oliveres. Molt bé, ara dona-m'hi. En tenen de bastant de tipus. En l'estiu, quan fa aquell fort tan punyetero, sempre cercant l'ombra, i això els pagesos ho saben bé. I evidentment que cerquen els arbres que tenen les fulles més espesses, una morera borda, una figuera, una noguer, que sempre hi passa l'aire per de dins. Hi ha una glosa que hi fa referència i que diu així. No hi ha ombra més espessa que la torre d'un molí. Però davall una figuera també fa bon esterir. I és clar que sí que els acercam a les ombres quan fa aquell sol que pica tant. I d'això són les oliveres, Toni. Veig que estan molt carregades, no? Estan carregades, sí. I... Hem d'agafar tot això. El vent dels amaturades. Aquí el mestral hi pega de tope. Ei. I l'any passat van aguantar. Però després... Enguany els ha tomat. Les cordes eren tan nerves i el vent que ha fet enguany. No jo fa estona que no havia vist un vent d'aquests. Ara aquí, què mos toca fer per començar, nen? Bueno, ara aquí, normalment, aquestes oliveres, com que se venen grosses i se venen per preu, aquí, les medides de les oliveres, igual que els morers, van per tamanys. Unes oliveres van per un tamany i les moreres van per l'altre. Per tamany de la soca, digues. Per lo que és la circunferència de la soca. Primer de tot hem de medir, però bueno, aquesta no porta medir-la, perquè sabem que supera la... Bueno, això és una 10-12 bona, però... Perquè resulta que les oliveres començant de 6-8. De 6-8. 8-10 i 10-12 i per amunt. Cada medida té un preu diferent, lògicament. El més gros... Quines són més cares? Les més petites o les més grosses? No, les més grosses... Les més reforçades són més cares. Les més grosses. Tot val lo gros. Sí, ben barques. Per exemple, aquesta, jo sé que aquesta ja és una 8-10, no és una 6-8. Exacte. I així no em porta... I així ja no em porta, però bueno, aquí... Aquesta segurament fa més de... Fa més de 10-12, ho veus? 12. Fa 12. Exacte. I anem a 8-10, vol dir que això és una superolivera. Això és de les caretes i dalt. I se medeix d'escocial a 2 metres. Ah, veus? Això sí que és interessant. No, a baix és més gruixat. A baix és més gruixat, exacte. I el metro és aquí, veus? Sí, sí. S'ha de mirar... Malament és aquest metro. Quan té un metro d'altura, diguem. Sí, tot se medeix a 2 metres. I ara posant les etiquetes... I després anirem arrencant. Per què? Per posar l'etiqueta ara. Però resulta que jo no pots l'etiqueta i me'n vaig a un altre lloc i els aposto tots dins el mateix remolc. Llavors no te'n recordaràs. Hombre, jo me'n recordaré, me la veuré per la fua, però no t'ha de quedar cap dubte. Exacte, ha d'estar clar. Perquè si un home compra una varietat, ha de ser aquesta varietat que li diu que compra, no? Com anem? A fora vila és important que la família cresqui. I en Joan Gaà, d'això en sap, perquè ha tingut molt de cabrits i avui molt de vol ensenyar. Començam. Joan, bon dia. Bon dia, Joan. Què tal? Estàs ben enfeinat? Sí. Ara posava dins el maldos el formatge de la llet d'ahir. Això és una coagulació làctica que se fa molt a poc a poquet, intervenim molt poc, simplement controlant les bacteris que hi posem, i ara que fa 24 hores el posen dins maldos, anant molt alerta, t'ho deixaré provar, però hem d'anar molt alerta. Hem d'intentar, dins cada maldo, posar formatge de tota la profunditat del formatge que hi ha, perquè veus que a la part de damunt és un poquet més groig. Sí, un poquet més groig. Perquè el greix pesa menys i puja. I, per tant, hem d'intentar que dintre de maldo sigui homogeni el que hi posem. Si fèiem primer l'ola damunt, tindríem un de molt greixós i un de molt proteic. I, igualment, anem posant de per tot, així, poc a poc.
I a poc, perquè és delicat. I si l'espanyem molt, surt tot desmaldo. Per tant... I això és una feina molt, molt manual, no? Han d'anar alerta, però ho veuràs. Però, si en tu des molt, m'enfadaré, eh? No, no m'ho hem d'enfadar. I què té aquest formatge d'especial? Això és un... És un formatge que feim en la llet acabada de monyir. I hi posam ferments mesòfils. Hi posam un tipus de fong, que és el Penicillium candidum, que és aquesta floridura blanca que tenen alguns formatges. I hi posam un llevat. I deixant que la llet s'edifiqui durant un parell d'hores, anant controlant, i quan fa 5 o 6 hores que la llet s'edifiqui, hi posam un enzim, hi posam el quall. Ben, Joan, i quant de formatge es pot fer en el dia d'aquests? Ara tenim que els xabrits varen néixer fa pocs dies, estan 24 hores en les mares, i l'únic que feim és revisar un poc perquè per no tenir problemes de mastitis o aquestes coses, i per tant, tots els xabres cada dia passen per damunt la banca, els donant la ració de cereals, i els revisam els brellers. N'hi ha que els amonyim, n'hi ha que em duen menys i ja ni els amonyim, però, clar, ara feim molt pocs litres, ara feim 15 litres diaris, 10, 12, 15, 16, depèn de si els xabrits han berenat o no antes d'anar-hi. Això a partir d'aquí un parell de dies, quan dura 7 o 8 dies, el que farem serà tancar els xabrits al vespre i monyirem les xabres al matí. I quan els hagin monyit, mollirem els xabrits. I els sabrem la llet en de dia i nosaltres els mollirem de la llet que hauran guardat en la nit. Els enganau un poc. Sí, sí. El que passa és que ara, quan ja som molt joves, parteixen millor i més sants si poden beure tota la llet que... Home, clar, els primers dies són molt importants. Clar. I xerrant de cabrits, com els ensenyes? Sí, podem anar a veure el dos, ara en què va això. Anirem a veure el dos, estan mollats aquí una tanca, i veuràs que són petits, però ja comencen a espipallar, perquè, clar, si pasturen amb les mares, aprenen a menjar molt més aviat. Que són tan ximples? Perquè les primeres que van dur, i aquestes són de les primeres, els van dur molt petites. I clar, estan avesades, i això, són molt ximples. Els heu mimades, eh? Sí, estan vaciades. Però lo seu, perquè quan ja estan moltes hores, que visquin bé, que no s'estressin, perquè clar, si els de crides venen, i això, i quan els has, cada dia, quan els de munts els de toques, i si s'estressassen, quan els has de manipular, és un desastre. No és bo. I tu com és que els de crides? Com jo els he fet, ta, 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 ta. I venen, avui, home, ja... Les visites sempre els deixen en un poc, però... Però te fan casa, eh? Creuen. Jo tenia un xai, el vaig arreglar amb veïnat, perquè en sóc ja tot eren fuer i corregudes i així... Anaven al seu ritme i ja està. Si tu te tens engepolides un poc... No, estan avesades i ara mateix s'ha de baixa quan t'obrien la tanca per anar ja per el corral, obris i totes soles se'n van afogades, perquè, home, saben que allà hi ha un pot de ferratge, això d'aquí, i un pot de gra, i... I ara quantes cabres productives tens? Ara en monyim 38, me pareix. 38? Sí. I en tens, en total? N'hi ha d'haver 42, en queden 3 o 4 per manar, i n'hi ha una que crec que no ha quedat embarassada, en guany, aquestes coses passen. I veig que hi ha molt de cabrits marrons. Sí. Això és perquè... El nostre mascle se va fer camp a por. Sí, i hi havia massa dones. I vam haver d'un mascle de fora, de raça murciana, i clar, han sortit mascledets. Ah. Però bé, així és més entretengut, més color. I en sos cabrit què fas? Aquests cabrits ara mamaran i pasturaran amb ses mares, i a partir de 2 o 3 mesos els servim per carn. I els serveixes tu directament? Sí, els duim a l'escorxador, feim els papers a la conselleria així com toca, i després repartim la carn a domicili, ho hem fet així d'altres anys i funciona.
I la gent ho valora perquè és un animal que ja saps si t'ha menjat i saps de bon viu i en quines condicions està, i reps la llana que teva i... És la manera de defensar un poc la teva carn. Crec que m'haurien de parar un poc, els pagesos haurien de fer valer el producte que servim, perquè això no hi ha cap supermercat que ho serveixi. No hi ha, perquè tota la carn que s'ha de fora són animals de granja i això. I això no és una granja, això és una explotació que conram les finques. De fet, la majoria de finques que conram, un 80%, els han posat en funcionament perquè feia aproximadament totes de mitjana uns 5 anys que no se conraven. Molt de pagesos se jubilen i les terres queden abandonades. Són terres de cultiu, són terres fèrtils i crec que donem un producte de qualitat, tu ho saps, perquè el món del meu Mallorca també funciona bé, i hem de fer valer el producte. No, això de competir en preus en les grans superfícies és una tonteria. Ho vàrem veure aquest dia, si hi va haver temporal, que hi va haver supermercats, que hi va haver quedades abastits. Això no és veritat. A una illa no m'ho poden permetre i tampoc poden permetre que la marina i que l'espinar guanyi espai a les terres cultivables ni que els xalets i les piscines guanyin espai a les terres cultivables. Per tant, crec que hem de posar en valor aquestes coses. Perquè xerram del canvi climàtic i això, i crec que consumir productes de quilòmetre zero és el que ajuda més a lluitar contra el canvi climàtic, perquè aquests cabrits arriben en el consumidor i no han anat mai ni amb avió ni amb vaixell i no venen ni de Nova Zelanda, ni d'Aragó, ni de... I això, la petjada ecològica és molt petita. Hola, som en Joan. Venc a veure la finca que se diu La Vinya. Aquest dia de tormenta vaig venir a la finca i m'he trobat que el camí anava ple d'aigua, pareixia un torrent, i m'entrava a la finca l'aigua i m'he trobat la placeta aquesta plena d'aigua, hi havia com un pam i mig, i quasi m'ha entrat sortet, i els cucs, els he vist avui, que estaven tots morts, havien sortit, que no havien aguantat l'aigua de la mà, l'aigua salada. Bueno, ara anem a veure la mica d'hortet, a veure si aguantaran o no aguantaran amb aquesta aigua de la mà. Bueno, aquí tenc un parell de xícharos i un parell de faves. Ja l'estic regant a veure si li lleu la sal de les fulles, almenys si ho poden salvar, perquè m'han dit que si no regava se m'ho moriria. Quan vaig arribar estava ple d'aigua, hi havia aquí un baciot d'aigua, i tenc por que l'aigua de la mà que sequi les rels i se mori tot. Antes de fer la tormenta de ploure, vaig sembrar les patates. I tenc un parell de cebes per fer grells, i vaig sembrar allà un parell d'alls. Tenc un parell de pastanagues, també, i m'entretenc un poc per aquí. Patates les vaig sembrar un poc més amunt i no he arribat l'aigua. Jo no ho he vist cap pic. Mon pare m'ha contat que deu fer uns 70 anys, tan grossa com aquesta, l'havia fet. De més petites, sí, que havia arribat un pot d'aigua, els esquitxos, per pintura deu fer 30 o 40 anys. Però tan grossa com aquesta, fa molts anys que no. Pues aquí enfrente, darrere aquest pinar, ja hi ha la mà. I amb aquest temporalà són les zones, pega les roques, esquitxa, i tota l'aigua cau. I va caure damunt el pinar, i ja davallava l'aigua. I aquí el camí pareixia un torrent. Todo esto es agua del mar, agua salada. Todo esto es agua del mar, de las olas. Bueno, com veus, aquí és la mà i aquí hi ha les roques de on pegaven les zones i pegaven aquí dalt i d'aquí dalt entraven cap a la meva finca. Com podeu veure, hi ha una bona altura. Allà en el fons no se veu cosa ratjada
I aquí darrere, aquest pinar, és la meva finca. Hombre, els cucs m'ha sabut com un pot de greu, perquè al final i cabo els cucs són com un aliado nostre, perquè regeneren la terra. Cucs, els ocells, no ho sé si li agradarà els cucs en sal, perquè ja estan alineats aquests cucs. Veig que encara hi són, no hi han apegat en els cucs. Això ja és negre, ja està cremat de la sal. No ho sé què farem. Aquesta favera ja s'haurà morta. Això em fa pena, perquè tu sembres, per exemple, aquí les faves, les sembres per tenir la il·lusió d'agafar les faves, de menjar l'estar, perquè és molt diferent de lo comprat. Lo fet aquí agricultor, lo teu, no té res a veure. Això com faig jo, perquè m'agrada, ho comparteix amb la meva família, amb un pare i amb una mare, i també ens conis i estudons. Pots ter hagut de fer aquest sambado, perquè estudons i esconis me feien net. Ja faig de manteniment de pistes de tennis i quan cap, pues venc aquí i m'entretenc a regar i sembrar quatre patates i quatre coses de temporada i m'entretenc. El meu padrí ja sembrava aquí i del lot ja venia, i mon pare també venia, sembrava, i sempre ho he vist. El meu padrí també tenia vaques, i ho he vist, i sempre m'ha estirat més l'agricultura. Aquí era muntanya, i son pare de la meva padrina va comprar la finca, i a poc va anar fent net, i va fer la finca, i va sembrar vinya, i feien vi, i després el meu padrí la va llevar i va fer conró. Conrava verdura i això. Totalment m'ha sabut greu, perquè no l'havia vista, aquesta tan grossa. Però fa un parell d'anys, també aquí de Sa, va fer un esclafit i va arrabassar tot l'espinar. I també ara estic desemparat en la mà. També de vegades entra la listra. Aquí el que es pot fer és esperar que els pins cresquin una altra vegada i tornin a fer de paret. La naturalesa que ha de fer el seu curs, no pot fer res pur. Això deu pas de feina, no? És fort, això. Hauria d'estar... No, i aquí hi ha un arreu, aquí. Fa com un pa, oi? Amén, Sebastià. Vol això. Aquí hi ha un arreu. Això deu feina, no? No creguis tu, però. I a tu quan te va pegar, si d'això dels arbres, de cultivar arbres i tot això? Bueno, tu saps que jo sempre he estat ficat dins la fruita. Sí, senyor. I he anat per la península i he fet un pot d'arbre, què sé, he fet un pot de tot, no? I m'ho va tocar com un pas, va morir. A banda de teant, això? A banda de teant, aquesta finca, si no... Aquesta real, si no, no... No. Això ho té, Toni, jo tinc més pràctica, aquí. Sí, perquè tu estàs més acostumat. Un penyo pot sabre cap allà. Man. Aquí no som d'altres, també. I em diu que te dedicaves a la fruita i a fer aquestes coses, i després ja... Sí, i mon pare me va tocar aquesta finca, que era de mon pare, i ja era de la predina, i ja era de la vispredina. Ai, així... I el sentimentalisme t'entra, m'entens? Un dur la real ben endins, com la solivera, o no és així? Sí, i bueno, xerrant amb un company, que resulta que és en Joan Calafat, què te dic? Sí. Pues... Ara? No ho sé. Ara per mi, sí. Ara ja estirà. Ara s'ha rompuda. Haurà anat bé. Me diu perquè... Diu que aquesta olivera del mercat és demandada, me va dir. I bueno, jo, des de luego, he dit, prenent qualque cosa... No deu gustar, no? Pegui-li un tall, i d'això, Toni.
La veus allà on està? Sí. Ui. I res, me vaig posar aquí amb... a sembrar oliveres. I a sembrar oliveres i moreres i... un pot de tot. Ué, la... ja n'han aconseguit sí. Una. Ah, ja. Esclar que sí, que s'ha de trasplantar i s'ha de sembrar per créixer i arrelar. Quina metàfora més guapa de la vida mateixa de les persones. Hi ha una estrofa d'un gran poeta que va fer l'himne de Mallorca, Joan Alcover, de l'Escola Mallorquina. Una estrofa diu així. Girant l'ullada cap enrere, guaita les ombres de l'avió. I de la nova primavera sap on s'amaga la llavor. Sap que la soca més s'enfila, com més endins pot arrelar. La balanguera fila fila, la balanguera filarà. I és clar que sí que filarà, és clar que sí que arrelarà i sortiran brancons forts i esponerosos perquè haurà arrelat així com toca. Aquesta finca, ton pare hi feia patates i coses d'aquestes, no? Sí, mon pare era patater. I mon pare tota la vida va fer patates aquí. Ja. Bueno, patates i mongetes. Llavors hi feien tots els pagesos, no? Patates sí. En civent, i per l'exportació, i mongetes enmig. I bueno, no podien tenir temps aturat. No, no, i tot, ni cap sol buit. Tot ben ple de coses, no? Així. I doi. Ara el que hem de fer aquí... Mem, ara sí que és que m'ho està a fer. Jo si te puc tenc, ajudar... Tenc aquell cosiol més gros. Però primer hi haurem un pot de rama d'això, perquè per posar arrel necessita llevar un pot de rama, entens? Que, I ja el deixem mig format. I... això ho fem perquè provoqui arrels, més perquè el tronc ja el té. El que necessitem és que arreli, perquè això l'any que ve s'ha de vendre. I ara el tren d'escociol aquest. Ara ja està. I ara senzillament aquí baix li poso un pot de terra, o un pot d'això de... Pots tot urbe d'aquest. Pon un poc aquí. Així. I ara ja va directament aquí i s'ha de col·locar. I ara la més és possible. I tot això que fas d'una feinada. I tens qualcú que t'ajudi o fas la feina tot sol? Bueno, el meu fill, de vegades ve, el meu fill. Sí. Però com que ell té feina i pot bé els moments que pot. Però trobes que el teu fill també està interessat en seguir aquestes coses, o no? Sí, bueno, ell té una feina i el problema que té, que no l'ha petit. I necessita més temps per ser loca per jo. Ah, clar, però, home, quan jo li dic al meu fill, venga, tot una compareix. Mon pare volia que jo fos pagès. Sí. I jo vaig dir que jo no vull ser. I me vaig anar de camioner. De camioner, va fer. I al final, veus, que malament, no malament te diguin que ho has de ser, al final tornes a riure, sempre vas a ser reu. I aquesta cabra, això què és? La vaciada de la casa? Sí, la neu és de les primeres que varen arribar i sí, és molt vaciadeta, li agrada que li facin cas, és molt ximple i va molt bé perquè, quan és de les veteranes, les altres li van darrere. Ah, i si ho tenen ben vella, fa bona anar d'un lloc a l'altre i això. Així no has de mastecar. Clar, no has de, jo no n'he de menester ja. Bé, que t'ho has pres en sèrio, eh? Bé, t'ho has dit que vi. Tens un pot de feina. Joan, i això com és que te va pegar tu per posar cabres? Jo fora de vila sempre m'havia agradat molt. I a l'hora d'anar a estudiar, ja anava a saber, no, has d'anar a estudiar, perquè fora de vila es moren de fam, i patapim, i patapam. I vaig anar a estudiar, i quan feia un parell d'any que anava a l'oficina, vaig quedar saciat. I vaig dir, m'he de fer pagès. I vaig veure que en les cabres, en sopes formatge i això, dones un valor afegit en el producte i és una forma de viure. No te faràs ric, però si has hagut de fer això que fas i estàs disposat a fer 15 hores de feina cada dia, ho pots fer. És aquí. Aquí. Ara posarem una ginyala.
marxarem i començarem a fer un pli de clots per posar pals. Perfecte. D'acord. Això suposo que són sempre que estem de posar-se de ginyola, no? Això, el mai, la ginyola no sé on és. Ha tingut allà davall. I això ho fas perquè estigui el més recte possible, no? Sí, perquè som un poc burbat i normalment queden tortes i queden més corioset. Que... Sí, però les cabres pasturen igual, eh? Sí, no? Els és igual, ella. Les cabres l'ha de ser reforçadet, perquè si no tenen por de fer fugir, són polissones. Perquè que, les cabres són més botadores, eh, no? Sí, lo seu. Si poses la rejilla d'un metro, has de posar un fil de ferro damunt o posar una rejilla d'un metro i mig. I així t'assegures que no surtin. I després també, jo he vist que tens... Quasi totes les cabres tenen banyes. També sí. Entre la mare, a vegades, fiquen el cap i les banyes queden sí. Enganxades. Sí, el que passa és que aquí, com que en aquestes tanques que feim, els feim per sembrar i elles només hi pasturen un parell d'hores. Si ja s'han de viure, en dos dies ho haurien destrossat tot. Sí. Però com que només han de pasturar un parell d'hores, elles saben que quan venen aquí mengen, fan una volteta i no tenen temps de poder-se fer destrossa. Si se'n fan destrossa quan s'avorreixen. Clar, quan no tenen res a fer, fan destrossa, com naltros. Si, si troben un arbre, eh? Si no, els arbres, si vols fitxar allà on és el arbre, no n'hi ha d'arbres. No. Aquí, de fet, hi havia un bosc que era grosset, i l'any passat van venir un dia, jo vaig seure aquí, elles pasturaven, i totes s'hi van fallar les banyes. I el van destrossar, i després els menjaren, així que... No hi ha això. On vol que te posi aquí, això? Posa la ginyola aquí, arran del marge. Aquí? Sí. I més o manco anirà bé. A veure. Una monada. El podem formar. I ara aquí tu tancaràs perquè les cabres puguin venir a pasturar per aquí, no? Sí, jo com que tenen poc temps, si les cabres les pot deixar tancades en puestos que estiguin segures, te mengen, pasturen, i estovies passades de tractor, de gasoil, i a la terra li treus més rendiment. Elles, tot el temps que pasturen, femen la terra perquè hi fan caca, no t'embruten el corral, i el sistema que he muntat així molt funciona molt bé. Tenim que tens la feinota d'haver de fer les tanques, però clar, quan te'ls has fetes, els pots emplear. Quan te'ls has fetes, ja està. I després trens un poquet de més de rendiment a la terra, no tiram adobs químics, no tiram femada. I ara aquí, quan tu tanquis, quin tipus de rejilla poses? Perquè la que jo he duit és la de metro, no? Sí, aquí posem, quan és una tanca petita i no hi estaran gaire, posem la rejilla de metro i després damunt posem dos fils. I ho farem valer. Perfecte. Així. Ah, vinga. Això... On vol que comencem a fer? Primer, un mercamp. Sí. Serem quatre corriones. Oye, marxa tu, bon, i jo t'agotaré. Què ha de fer? 3 metres. 3? Sí. Ah, vinga. Aquí. Ah, vinga, ai. Pot començar a picar. Pot començar a picar, eh? Sí. No, ja que tenim convidats. Va, vens, facin feina feixulla. Exacte. Menys mal que ha plogut un poc, eh? Sí, està banyat, no te cansaràs gaire. Perquè això quan de pals has de porar? Hombre, ja de 3 metres fins allà, de 15, però es xenitxaven. 15? Sí, has berenat fort. Home, jo compt de que tu, amb el formatge que tens... Em faré qualcun. Qualque tros en menjarem o no? Aquesta pala... Tens per mi que podem cuir qualque cosa per picar. Mos convendrà, convendrà. Però ara, quina diferència té les cabres que surten a pasturar en el tema del formatge? També hi deu haver una diferència, o no? Sí, elles tot el que... Primer de tot és que elles passen molt de gust. Se solen, fan exercici i mengen, trien molt el que mengen. A veure, nosaltres els sembram a les tanques. Però sempre surt un herba, això, i elles passen gust d'espipallar qualque cosa que no sigui sempre el que els adones. Exacte. I en principi, si mengen verd, sempre fan un poquet més de llet. I què li dona aquest verd a la llet? Li dona... Faig que guanyi un poquet de lactosa, per tant, la llet és un poquet més dolça, perquè la lactosa és... No és que faci que tingui més litros. Sí, també ajuda a augmentar rendiment. Però també se coneix en el gust de la llet. De fet, a vegades, si les cabres mengen molta llegum, o perquè els donen molt de favor, o perquè pasturen i hi ha molta vessa sembrada o això, també se coneix en el seu gust. Ah. Hi ha
tenim clients que xari-xari ho podrien dir, que mengen les xabres, perquè coneixen si formatge tendre és un poc més fort de gust, és un poc més, té la textura més forta, més fluixa, i això també és degut a l'alimentació que tenen les xabres. Hòstia, pilotes, que són de bones, m'encanten! Bé, si voleu veure com se fan les pilotes a Camp Montoro, mireu, mireu! Ma mare, i què hi ha per avui per dinar? Pilotes. Que ja m'atendes les pilotes tu i tots els altres, així que vos ensenyaré a fer pilotes i així aprendràs a fer-les tu. Per començar, guany la camp picada de porc, jo la feia de porc, però pot ser de qualsevol altra cosa. I pos un pot de sal. Prova. Prova bo. Ah, prova bo. La receta de les pilotes, la veritat, no sé on la vaig aprendre. Realment, un dia vaig decidir fer pilotes i vaig començar a fer experiments. I així com trobava, però és que jo cada vegada canvi la receta. Jo és un concat, no faig mai la mateixa receta. Bueno, i ara hi que em fugim? Ara he posat un pot de pa, lo blanc d'espà, i ho mesco amb la llet. I espà sense la crosta. Sense la crosta, lo blanc. Bé, mamà, jo què he de fer? Ara. Ara mesclam. Fora afegir la llet, el brou que queda, no ho posant de dins, just espà. Vale? Així. I ara ja hi podem afegir els dos ovets, que són d'aquí, són de la nostra. Dos, eh? Sí, dos. Bé, perquè aquí hi ha mig quilo de can picada. Per cada mig quilo... Jo hi poso dos ovets. I ara? I tornem a mesclar. També hi podem afegir el formatge en porcions, el formatge per untar, un poquet. I també hi afegim un poc de paté. Millor si és de Mallorca o de les nostres illes, bueno, perquè és molt bo. Millor si consumim el nostre producte de les nostres illes o d'allà on sigueu. Que hem de posar més en aquests pagesos. Bé, jo la recepta que m'agrada més de que me fa ma mare és la lasanya. I així, la que m'agrada més és la porcella rostida. Ara pot dur el plat d'en la farina. Pilotes amb la farina. I anem fent les pilotetes. Això s'hauria de fer amb una cuera. Perquè la carn no se mos aferri les mans, lo seu és tenir les mans fredes. Jo que començo a fer? Començo a calentir aquest botà. No, tu t'has d'embrutar les mans. No, no. Sí, sí. No. Sí, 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 tu sí no. Que entens de pilotes fins a en Nassa, ja. Yes. Jo una altra cosa no. Sí, però pilotes... A més, veig que tens més bo que jo, tu, eh? Jo tenc que has d'aventar l'antica, tu te n'han duit un d'arnau, eh? Hombre, jo sóc col·laborador, m'entens? A més, aquests dos d'aventar són meus? No, ara me les faré meus. Bé, ja ho anem en això. Vinga, mos en queden 4 o 5. Vinga, posa-t'hi, acabarem abans. Evidentment, a les pilotes li podeu afegir el que vulgueu, el que vos agradi més. Si no vos agrada el foie gras, li podeu posar una altra cosa, no hi ha cap problema. Miquel, amb aquesta hi podem fer una hamburguesa. Bueno, és que jo m'agraden així. No, perquè si no tardaran més a fregir-se i han de tenir més o menys totes les mateixes mesures. Vinga, segueix, que n'hi ha més. No. Bueno. Au. Au, Miquel, ara sol hi està... A punt, ja he tirat i, tot això. I molt a poc, i alerta esquitxetó, que te podries fer mal, eh? Ho tiraré en la cuera perquè em permic això. Sí. A poc, amb bones, eh? I les has d'anar girant. Jo, mentre, he anat a comprar avui aquests xampinyonets, que són d'aquí de Mallorca, per fer un pot de sofregit. Ara... Cuic una ceba i la faré a bocina també per posar dins el sofregit. No em porta té a la verdureta molt petita perquè el que vull és que dins la guia troben qualque cosa.
I a tu que no se te'n salen rompre, ma mare? No arriben en esclar, però, perquè te les menges tu antes. També. No les han de fer molt, molt, perquè si no se quedaran seques de dins. I no les volem que siguin suaus. Ja, i molt important, quan posen les pilotes, el que hem de fer és separar-les tot d'una, perquè si no se queden aferrades i se rompen. Miquel, com és que t'agraden tant les pilotes? Perquè les fas tu, mamà. Ai! Alerta, no se te cremi, no. Alerta. Ara ja, en la color, ja hem aturat el butano i ara en la calentor de sol i mateix acabaran de coure. I sofrit? Ara anirem a cercar sal trolla i començarem a fer sofrit. Vés a fer calor. Vaig a fer calor. No se t'han de cremar. I procura no menjar-te-les, eh? Espera'm. Ara sí que la provarem. Ara veurà aquesta. Ara que no és ma mare. Són de bones. No és bones, no digueu res, eh? Ara ja tens les tres darreres. Au. Això ja està. Les pilotes ja estan ben fetes. No les has provades, oi? No. Mira'm. No. Quantes? Cap. Obri la boca. Sí que n'has menjades. Sí, però no t'he dit quantes. No, ja em falten moltes aquí, oi? Posem un darrer roi. I ara que soli... començarà a estar un poc calent. Torna això aquí de dins. Miquel! No quedarà? Això és el problema quan el tens dins la cuina. Que ho ha de tastar tot. Aquí anem afegint, ja tenim sol i calent, anem afegint la ceba, que l'hem trossejada. Ja vos he dit que no em porta trossejada molt petita, perquè el que volem es troba en nou. Afegim els xampinyons que he duit. Que com ja vos he dit, són d'aquí, se sabe també. Aturau, que no se puc obrir. No, mai jo s'ho feia, això. No, el que pots fer és anar a cercar un pitxer d'aigua. Un pitxer? Sí. Potable. Sí, perquè la salsa serà un poc espessa. La veritat és que tot el que li ha passat a en Miquel mos ha sorprès, però des del començament, des de la taronja fins ara, el de restes pilotes. No ho cercàvem, no, ni mos imaginàvem que arribaria. Estem contents, perquè la gent s'està portant molt bé, sobretot gent coneguda, com en David Broncano, Nander, del Balonmano, i la veritat és que tot això, en De Gref, que va ser qui va mostrar més el seu vídeo. Sé que inclús hi ha un vídeo que dura 24 hores i tot estem el mateix. Hi ha gent que se deu avorrir molt. Jo ja t'ho dic, això no és un pitxer l'únic que he trobat. Bé, espera, que és quan tiren la salsa de dins. Bueno, jo si vol puc sofrir, que això és el que jo m'agrada. Ah, vinga, ja. Però el que intentem és que en Miquel segueix qui... estan tan revoltant de la gent de sempre i que no li veri gaire la seva vida. Bueno, mare, això no, ja no... no haguem de tirar sofrit. Aquesta salsa feta nostra, l'hem fet amb prova vermell i prova verd i també un pot de ceba i la tomàtica. Són conserves que solen fer en l'estiu, quan estem en plena temporada, per aprofitar els productes que fan aquí quan tenim sortolissa. Ara, com que ha quedat molt espès, posarem un pot d'aigua. Per mi que de sal segur que han quedat un poc curts. No, espera.
Ara això ja comença a bollir. I xuxu. Sí, ves alerta que no t'esquitxi, eh? Sí. A poc i amb bones. Les hi hem de ficar totes, o me'n podré menjar un parell? No, fica-les totes, que si no, ton pare no arribarà cap. Ai, això crema. Pots tirar en sobre ou i tot. Vale? El que podem fer és afluixar un poc el foc. Ara, si vols, ja l'afluix. Gràcies. Ara ho hem de remenar. Sí, un poquet. I ben untades totes, que tinguin totes brovet. Ara ja ho podem emplatar. Tu que em va molt a poc. Jo em pot parar molt. Au, la darrera, que si no, no em quedarà per ton pare. Ja em col·locaré en càmeres gran professionals, que jo sempre m'ha fet moltes ganes, això. Au, així. L'has de tastar. Sí, ara sí! Ah. Tu, sí. Que no l'has de tastar. Ah, jo cuiré la teva, no te preocupis. Bueno. L'has de que crema, no? Més petit no podia ser. Però el té era un poc més petit. És que crema, això. El que acaba de sortir del foc, carinyo. I d'allà han sortit molt bones, ma mare. Sí. T'encanten. Ara m'ho faràs dir aquestes frases. És el que tothom espera. Bé, d'ahir necessitaré un altre tros. Que són de bones! M'encanten! Espectacular. Això no t'ho he fet jo, eh? Jo també t'estim. I què tal ha estat l'evolució de la formatgeria? Perquè dius que fa 3 anys aquí estàs. Ara començant la tercera temporada. Fa 4 o 5 anys que van començar a posar els arbres, però enguany ara començava la tercera temporada de fer formatge. I què tal van ser els inicis? Com va sorgir tot això de fer formatge? Tenia un companyero que s'hi posava i vàrem anar plegats en els Pirineus a fer un curs de formatges. I m'ho vaig engreixar i m'hi vaig tirar de cap. I el tema de la venda de formatge, com ho fas? Aquests dos primers anys havíem fet una cosa molt moderna. El veníem per WhatsApp i el repartíem a domicili amb una cosa. Funcionava... Saps que anava a dir que ho reparties... No, per WhatsApp no es volia repartir encara. Però ara vam ajustat de temps i d'aquí un parell de setmanes a la plaça de les verdures a Manacà hi haurà una botilleta que el vendrem allà. I què tal l'acceptació de la gent? Encomana molt? La gent està contenta, valora les coses. A més, sí, perquè saben de bon surt, hi ha gent que el ve a comprar aquí, hi ha gent que ve a veure els animals, i sí, el producte té sortida. La veritat és que estem molt contents. Ah, o sigui, la gent pot venir a conèixer les cabres, d'aquí on ve el formatge, no? Sempre com en el metge, en cita prèvia, perquè si no és un desastre, però... Sí, si qualcú d'interès ho mostram i per dalt, un xef està content del que fa, ha sigut de mostrar-ho. Claro, no? Que vol dir. Mallorquins, molt agrada mostrar les coses. Sí. I ara, i tant, és que anaves un poc just d'atent, això. A part d'això, te dediques a res més? Bé, sí, no m'he dit, però ho faig en el maig. Me vaig estrenar com a regidor en el govern municipal de Manacà.
i ara no em queda més remei que compaginar un pot ser dues coses. També estàs a l'Ajuntament? Faig de regidor estones. Deu haver de posar la corbata per anar allà, o no? Normalment hi vaig arregladet, però si surt, això a vegades passa, ja he d'anar a firmar qualque cosa, això a l'aviat, he entrat, de fet, he hagut de granar qualque vegada, qualque despatx, perquè duia fa anys per les sabates, així que no... He de pagar un vot a l'Ajuntament a firmar dues coses, posar-me els pals que van a la feina, i després vens i donarem a tastar un pot de formatge als companys perquè fa pot que m'ho hagin posat. I has de caure bé. I frissen, sí, a més, ho hem de tenir bé, ho hem de tenir bé. Ara, en Toni, anem a veure... Bueno, el que t'he parlat dintre de la moringa. De la moringa. I que ho tens aquí de dins d'aquest hivernacle? Sí, perquè la moringa resulta que... Bueno, se pot sembrar de fora, quan se posa. Però val una temperatura... Però per fer una soca bastant grossa. Sí, ara està ja... Li costa molt el dignificar. Això no, deixa, no és un arbre, això, és un vegetal. Sí. Entonces se va tornant fort a medida que creix. Bueno, ja veu la moringa. Aquestes moringues són bastant altes, eh? Sí, sí. Aquestes tenen 3 anys. Això és la fruita. Sí. Que la fruita... Me'n veig que fa... La fruita... Fa com un pesol, m'ha dit. Fa un... Uepa! Sí. Fa un pesol de dins, veus? Sí. I això, quan t'estenra... És curiós, perquè és com a triangular al voltant. Sí, fa que... Ara és molt fort, això. Però quan t'estenres se pot menjar frit, se pot menjar... Igual que pesals. I així granat només s'estor... Perquè... No, això se pot fer oli. Ah, se pot fer oli. Se pot fer oli, per la pell, per el cabell, és molt bo, això. I en aquest país que s'origen d'aquesta planta, tu saps si li donen altra utilitat, o que l'empleen com aquí, o el cardit, o més coses? Ja s'empleia per depurar l'aigua. Per depurar l'aigua. Sí, o sigui, si tu esclafes d'això i la portes dins d'aigua, ve ser com un blanc d'ou, que baixa tot el porqueri cap a baix. Tots els baixos de l'aigua els posen al cul d'esta sòdiga. I te queda clara, però no, no només és això. És que això té unes substàncies, no sé si són enzimes o no sé què és, que desinfecta. Desinfecta l'aigua. I això és molt important. Quasi té... Avui en dia s'empleia això ja, per fer filtres aquest de casa, per depurar l'aigua, empleien ja això, a part del carbon aquest que posen. Ja. Ja te pots imaginar això, servir d'escassada, o important que és per tercer món. En aquest país deu ser molt, molt bo, aquest arbre. Claro, perquè a part de, per això se li diu l'arbre de la vida o l'arbre milagroso. Què te pareix? Sí. Perquè realment, no, si no tens bestiar, si no tens llet, ni tens cabre, ni tens res, una persona que no té res, això pot trobar a qualsevol lloc del desert, que hi ha això. Molt bé. I té totes les propietats necessàries per una persona que pugui viure. A part d'això, el que t'he dit d'aigua, de pura aigua, fa de tot. Lo que no hi ha cap arbre que jo sàpiga que tingui les propietats que té aquest arbre. Ni en vitamines, ni en aminoàcids, ni en qualitats, vull dir. Però les flors se poden menjar, m'agafa. Així directament? Directament. És que el guapo de tenir una moringa teva és que te pot menjar tot. Les fulles també. Tenen un gust picant. És com... Ah, ja m'agradarà, que jo m'agrada molt el picant. És un picant diferent dels que tenim nosaltres. Des del Vega. Com ho vas aconseguir? Resulta que vaig comanar a un planterista per internet, perquè avui pot comanar cosa bona per internet. Sí. Vaig comprar llavors d'aquestes 20 euros. Què t'ha parat? Vaig sembrar totes, on va néixer cap. Justament. Però tu ho deia, jo estava... M'interessava, perquè avui en dia vegetarians tenen un problema. Que els falta la vitamina B12 i els falten aminoàcids. O sigui, els aminoàcids són el bloquet d'una casa, diguéssim, no? Exacte. Si no hi ha blocs, no hi ha casa. Hi ha... Aquesta planta té 9 aminoàcids essencials. Què vol dir això? Els aminoàcids que el cos no fa. El de treure de secant, o el de treure de qualque puesto. I això moringa la té. Té 10 vegades més, proporcionalment per pes, eh? Sí? Vitamina C, que és la taronja. Més ferro que els espinats. El de que proporcionalment és una planta rica, no? Tu saps que jo, en el tema de la curació, jo he empleat l'arrel, o sigui que l'arrel no es pot menjar, l'arrel és verenosa. Ara però figura... sí que per llevar inflamacions, en cataplasmes... És bona. Jo ja vaig sinusitis. El bo que té fresc és que
tu tens la farmàcia dintre teva. I pot menjar directe a l'arbre. Exactament. No pot anar... I és verd, i si vols, si tu has de menjar, per exemple, comprant a la farmàcia, el que fan és triturar, secar la fua, triturar-la i vendre-la en càpsules, o fan infusió, o el que sigui. Quina cosa més excepcional. Web Com Anam té moltes virtuts, i una d'elles és descobrir-nos coses que mai ens haguéssim imaginat que fossin a Mallorca o a les Illes. Per exemple, aquest arbre, la moringa, o l'arbre de l'oli de vent. Les fulles, els fruits, les arrels, són comestibles i tenen unes excel·lents propietats medicinals, tant pels humans com pels animals o les bèsties. I d'ha una glosa referida en aquest arbre, diu... Té moltes propietats i és arbre poc conegut. De l'Índia ens ha vingut i a Mallorca ha arrelat. Haurem d'anar a sa Pobla cercant-ne un a veure menys si mos arrela la finca nostra. I veient que m'has dit que no te'n va ferrar cap de ses que vas comprar per internet i tal, com te vas arreglar després? Aquí va, que vaig fer un viatge a Tailàndia i vaig anar avallanant sa meva genre. Esperava ser i... Vaig anar a una herbolisteria. D'allà? D'allà. I la meva sorpresa va ser que vaig trobar dues bosses grosses així, com jo coneixia la planta allà. Seria bo. Eh? Vaig veure el cel obert, vaig agafar les dues bosses, les vaig dur cap aquí, i vaig començar a apuntar aquí. I es preu era el mateix? A euro per pinyó? No. Bé, no, em vaig pagar molt poc, em vaig pagar. No sé si se pot dir o no. No crec que em pagués de 2 quilos, 3 euros. Si tu vas de viatge, t'adona que tu saps que hi ha altres llocs que sense tenir la cultura d'aquí, viuen tan bé, o més que aquí, sense les comoditats que tenien altres aquí. Exacte. Jo no he vist un al·lot de fora d'aquí que no rigui, sempre arriben. Estan contents? Sí, estan contents i no tenen cap d'obert ni deben per menjar. I això és molt bo per la gent, per tota la gent. Claro. De fet, jo la meva filla me'n vaig dur un any i tenia 12 anys. La meva filla era una lota molt rebelde. 60 o 70 graus d'humitat a Bombay. Rates pel carrer, un mort tapat amb una manta. Tu pots imaginar per un lot, o per un. Desastre, sí. Que no ha anat mai, quina psicosi, no? La meva mare diu, papa, jo me'n vull anar a Canostra. Què te pareix? Vull anar a Canostra, va dir. Dir, no, dic. Aquí s'ha de comptar. Aquí tenim el billet tal dia i comencem a mentalitzar que m'han d'anar tal dia. I, bueno, teníem previst anar a veure la Fundació Ferrer. Vam anar a veure la Fundació Ferrer. Ferrer, molt bona, per cert, sí. Ella va estar amb mal de ventre i mal de panxa de nyirbit, se veu 15 o 20 dies. La vaig dur a la Fundació, vam anar a l'hospital. A l'hospital me van dir, això pot ser de la vacuna de la malària o són nyirbits. I res, després vam anar cap al sud de l'Índia i va connectar amb els al·lotets. Una vegada connecta amb els al·lots, li va follir tot. Va canviar. Ja va començar a veure riure. Sense medicament. I encara ara riu. Sense medicament. S'ha queixat pus. Ho crec, ho crec. Se va tornar vegetariana. I ella és vegetariana. Bé, si vol, te mostraré el que és pitahayas. Hi podem anar, però... Me deixes menjar una flor, antes de pogir? El vol menjar un bistecet. Sí, el que sigui, però bé. Menja. Totes són bones, no? Sí, menja el que vulguis. A més, té un gust peculiar. I aquí, com el gorrero, ja me'l posaré tot dins de boca. Els corrals que fan a Tailàndia, inclús a alt, per no tenir-ho en terra, tenen corrals en cossiol d'aquests. Potser són en cossiols un poc més grossos. Sí. I la pitahaya el que té és que... Si no va penjada, no fa fruit. Per terra no va bé. No. No és el que feia, la feien pujar fins per aquí i que tombi. La part d'Equador en sembren 3 o 4 tipus i a Tailàndia n'hi ha 2 tipus. Una que és vermella i l'altra que és rosada i és blanca per de dins. Aquesta és la blanca per de dins. I quin mes els fa fruit, això, per aquí, més o manco? Sí, això comença a treure la flor a dins el mes de got-setembre. Got-setembre. I llavors... Llavors, dins dels mesos, te fa fruit. Ja és per sobre quan t'hagi de venir prou a l'est, no? És una broma, però... No, idai. Quan n'hi ha, jo t'ho fixaré, perquè aquí darrere en tinc una plantacioneta que està ja emparrelada, i quan n'hi ha, te'l diré. T'he de donar les gràcies per tot el que m'has mostrat, i quedam així, mos veiem en el setembre per provar tot això. Esperem que em faci.
I a tot l'altre ho he de dir que fins dijous qui ve. Que vagi bé. Bueno. Però antes de fugir sí que voldré menjar una floreta encara, eh? M'han agradat, eh? M'han agradat molt. És fabulós, això. Vinga. Ah, vinga. Adéu.